Avui estem a l'IES Maria Enríquez de Gandia. El meu nom és Mari Carmen Redondo, vinc del campus de Gandia. M'encarregué de dirigir el programa de televisió Telegrafies 2.0 i hem vingut ací per a parlar-los als alumnes de primer de batxillerat de l'assignatura d'imatge sobre què és el que fem allà al campus. M'acompanyeu? Seria un poc anar a gravar sense sentit. Anem a gravar, ja veurem què fem. No, anem a gravar la Setmana de la Ciència, anem a gravar el Telescopi Antares, anem a gravar l'Institut Ausias March i anem a gravar aquesta entrevista. Anava sobre que fa falta una coordinació molt gran per el treball d'audiovisuals i la carrera en si. També ens has ensenyat el programa Telegrafies. Hombre, jo antes no sabia de la dificultat d'això, però últimament que estem fent treballs sobre clips i nosaltres i tot en l'assignatura audiovisuals, pues estic veient que és divertit col·laborar entre tots i tot i m'agradaria intentar fer alguna carrera tipus això. Aquesta peça apareixerà una volta al mes i es tracta de conèixer un poc què fan els alumnes que se'n van d'intercanvi, en aquest cas a Turquia, què fan per allí, com es relacionen amb els altres companys, quins projectes fan, quins jocs visiten. El vídeo anava sobre uns que s'han anat d'Erasmus allà a Turquia i feien reportatges cada dia a uns personatges diferents. Estava molt bé, eren còmics. No estudies, pues, conforme està la cosa de la crisi i tot. Malament. Què és Telegrafies? És un programa de tele que està realitzat íntegrament per estudiants. L'objectiu que tenim en el nostre programa cada setmana és realitzar continguts audiovisual en format reportatge. La durada de cada reportatge és de 5 minuts i els temes són diversos, científics, culturals, gravades a instituts, etc. Pues la charla de hoy iba precisamente de la carrera de comunicación audiovisual que se da en la Politécnica de Gandía. Pues en la carrera los alumnos hacen un programa que se llama Telegrafies y hacen proyectos como videoclips y deep tags y así van practicando para meterse a la profesión. Un programa de tele. Una mirada al campo. Se convertirá en zombie. Es que el videoclip que hem vist pues està prou elaborat i treballat i a mi realment m'ha agradat prou i tinc ganes de veure alguna cosa més. Pues, últimament, pues, amb els amics i tal, tenen molta il·lusió en fer vídeos d'estos i hem fet algun i la veritat és que m'ho passa superbé. Jo també volia fer alguna cosa de disseny gràfic, però com estic ensenyant diverses optatives, pues, m'agrada això de fer vídeos, de produir i tot això. Pues porque si no, no te valoran, no te toman en serio, por mucho talento que tengas. Això seria el primer pas, per exemple, per a fer un magazín. Vos he ficat un exemple del Telegrafies, val? Això és una escaleta. Una escaleta en un magazín o en un informatiu és, per ordre, com si fos un guió, els continguts que van a tindre, que va tindre el programa. La xerrada d'avui anava sobre uns alumnes de la Universitat d'ací del Grau. Venien i ens explicaven un poc la seva carrera, que és audiovisual. Ens explicaven un poc més el sistema i el que feien. Estem estudiant una assignatura, una optativa, que es diu Comunicació Audiovisual. Tracta de càmeres, de fotografia. Del cine. Sí, a mi m'agradaria estudiar Magisteri en la Universitat de València. El meu objectiu és arribar a estudiar periodisme.